Actualment a la parròquia hi ha 5 misteris, que realment hauríem de dir que són 6, perquè hi hauríem de comptar també el Sant Crist, doncs, que també forma part de tot el conjunt, diríem, que surt actualment doncs, a la processó del Divendres Sant. Els misteris que tenim doncs, surten actualment en processó el dia del Divendres Sant. La processó es va recuperar fa una dotzena d'anys perquè doncs, a mitjans dels anys 70 va desaparèixer doncs, per falta de parroquians que hi anessin i per falta doncs, també d'un cert interès tant per tot el que envoltava l'organització. De totes maneres, aquí a Moià tenim referències de processons ja per Setmana Santa doncs, des de la segona meitat del segle XVII i d'una manera més o menys continuada van arribar al segle XX. Va ser doncs, als anys 70 doncs, quan va desaparèixer no només aquí a Moià, sinó que en molts llocs les processons es van anar deixant de fer, però bé, en els últims anys doncs, també hi ha hagut arreu un cert moviment per recuperar aquestes tradicions i aquestes manifestacions. En alguns llocs on estaven fortament arrelades s'han mantingut sempre, però en alguns llocs doncs, en un moment donat doncs, van anar desapareixent. Actualment a Moià es fa únicament la processó del Divendres Sant, que és la processó general en la que surten tots els misteris. El que passa que antigament s'havien fet diverses més. La primera, diríem, del cicle tradicional seria la processó dels Dolors, que es feia el diumenge de Rams al vespre, en el que únicament sortia doncs, el misteri de la Mare de Déu dels Dolors, acompanyat, lògicament, dels armats, i que era la processó, podríem dir, pròpia de la Congregació dels Dolors, que en aquella època era únicament femenina, o sigui, era la processó de les dones. També s'ha de dir que el divendres Sant era la processó dels homes, o sigui, les dones no anaven a la processó del Divendres Sant i en canvi anaven a la del Diumenge de Rams. Llavors, durant tota la setmana se'n feien d'altres, de processons, que eren el que se'n deien les hores. Les hores corresponien a diferents gremis o diferents entitats doncs, que sortien, feien la funció eclesiàstica i feien una petita processó doncs, pel carrer. Hi havia l'hora de les monges, on hi anaven doncs, totes les alumnes de l'escola de les Carmelites, hi havia l'hora dels teixidors, on hi anava doncs, tota la gent que treballaven a les fàbriques, acompanyades doncs, del corresponent misteri. O sigui, hi havia tot un reguitzell de processons, se'n feia normalment una cada dia, que eren l'avantsala, diríem, de la processó gran. La processó que ara fem el Divendres Sant, fins a la dècada de 1960, es havia fet sempre el dijous. El divendres no se'n feien de processons aquí, es feia el dijous. Després, a la dècada de 1960, quan arran de les reformes que es van fer amb el Concili Vaticà, va passar a fer-se el divendres. Històricament, els misteris, cada un dels misteris que formaven part, diríem, de la processó general, es portava un gremi diferent. O sigui que cada ofici tenia, cada ofici o cada associació, cada confraria, tenia adjudicat, diríem, un dels misteris i durant tot l'any es cuidaven doncs, de recaptar les caritats, fer les funcions religioses i, en el moment que tocava, doncs, sortien en processó. Per exemple, doncs, hi havia el misteri de l'hort, que és l'hort de Getsemaní, que era propi dels pagesos. El misteri de l'assotament, vaig dient ara els que encara existeixen, el misteri de l'assotament era el que se'n deia el misteri dels fadrins, o sigui, eren el jovent, la gent jove, doncs que encara no eren casats.
El misteri de l'enarborament de la creu era propi del gremi de praires i teixidors, o sigui, de tota la gent que treballava a la fàbrica. El misteri doncs, de la Mare de Déu dels Dolors, com hem dit, era propi, diríem, de la Congregació dels Dolors, i el misteri del Sant Sepulcre, aquest era curiós perquè el portaven la noblesa de la vila, deien. O sigui, la gent, era el misteri dels senyors, de la gent rica, vull dir, fins que va desaparèixer la processó als anys 70, com dèiem, doncs deien això, deien el misteri dels senyors. I, curiosament, doncs, alguna cosa devien tenir d'amagar perquè anava protegit per la Guàrdia Civil. O sigui, portant el misteri, a més de tot un reguitzell d'homes, doncs, hi anaven un guàrdia civil a cada una de les bandes del misteri. Només l'acompanyaven, empènyer havien de fer uns altres. Bé, els misteris neixen en un moment doncs, en què la majoria de la gent no sabia llegir i és una mica com eren els antics retaules, no? Era com, definint-ho d'una forma molt planera, és com un còmic, no? Per mitjà d'una sèrie d'imatges, doncs, tota aquesta gent doncs, que no sabien llegir o que tenien una formació molt petita, doncs podien veure les diferents estacions de la Passió de Crist. Per tant, doncs, sortien sempre de manera ordenada i, per tant, doncs, anàvem veient l'evolució dels fets que s'expliquen en els evangelis relatant la Passió. De fet, si mirem els que tenim ara, els que es van reconstruir després de la Guerra Civil, doncs tindríem el primer de tots, tindríem l'hort de Getsemaní, o sigui, l'anunciació de la Passió després del Sant Sopar. Tindríem, doncs, quan Crist ja és presoner, que se l'emporten els soldats romans per assotar-lo. Tindríem ja després el moment en què ja el porten cap a la muntanya per crucificar-lo, que seria el moment de l'aixecament de la creu. Tindríem la Mare de Déu dels Dolors, vindria a exemplificar el sentiment o el patiment de la mare al veure el seu fill penjat a la creu, i finalment tindríem el del Sant Sepulcre, diríem que és el Crist ja mort. Bé, els misteris aquí a Moià tenim referències històriques de que ja en el segle XVIII ja n'hi havia tota una colla. Durant tot el segle XIX, malgrat les vicissituds que ocasionen la guerra dels francesos i després la gran destrossa de la guerra dels carlins, també se'n manté tota una sèrie i arribem al segle XX amb una dotzena de misteris que exemplifiquen o que van reconstruint aquestes escenes de la Passió. Per la Guerra Civil pràcticament van quedar tots destruïts, va quedar molt poca cosa, de fet pràcticament les dues úniques peces que podríem dir són d'època, que arrenquen d'aquests passos que hi havia hagut al segle XVIII, són el sepulcre, i únicament del sepulcre tindríem el que és la urna i tindríem la figura del Crist, i un dels Sant Cristos, que és el que fem servir actualment a la processó, que és el Sant Crist antic de la comunitat de Preveres, que és el que havia sortit pràcticament fins a mitjans del segle XIX, però llavors se'n va fer un de nou i aquest va quedar arraconat i per sort es va salvar de la destrossa de la guerra. Després de la Guerra Civil es va intentar recuperar-ho, però no es varen poder recuperar tots els que hi havia antigament, i únicament es van construir des de mitjans de la dècada de 1940, 45, 46, que és el primer, que és el de l'hort de Getsemaní, fins
mitjans dels anys 50, doncs, quan es van refer pràcticament l'enarbolament de la creu i l'assotament, i aquí es va quedar, no se'n van fer més. Els autors, doncs bé, són escultors que hi havia a Vic. Hi ha algunes peces que són pròpies de l'Escola d'Imatgeria d'Olot, però són tot peces de factura moderna. Anècdota dels actuals, no, però potser la més divertida de totes, més que una anècdota, és una llegenda, perquè històricament no ho hem pogut documentar, perquè també és una cosa que és indocumentable, no? Es veu que a mitjans del segle XIX, quan el gremi de paraires, o sigui, els teixidors, van dir que tenien el misteri que estava molt atrotinat, perquè ja havia patit per la guerra dels francesos, havia patit per la guerra dels carlins, i estava molt apurat, doncs van decidir fer-ne un de nou. I el van encarregar a un escultor de Vic. Quan van anar a ajustar el tracte amb aquest home, doncs els va dir que bé, que per fer la figura de Crist, doncs que no hi havia cap problema, perquè més o menys totes eren iguales. Però per fer les figures dels tres seions, dels tres jueus que alcen la creu, doncs necessitava algú que donés el perfil per poder copiar-li la cara, per poder sortir. I l'escultor ens va dir, mireu, feu una cosa, busqueu-me els tres homes més lletjos de Moià i amb una excusa qualsevol me'ls envieu cap aquí a Vic, doncs, jo què sé, portar una carta, portar un paquet o portar el que sigui, i jo ja m'ocuparé de fer-los un retrat. Sí, es veu que van agafar, van buscar els tres homes més lletjos de Moià i amb una excusa qualsevol els van enviar tots a Vic, en dies diferents, a casa de l'escultor. No sabem com es deien, però sí que sabem els mots de les cases, no? Eren el de Calguinya, el Favetes i el Salero. Clar, l'home va fer els retrats, va fer les escultures i, esclar, el dia que van estrenar el misteri, doncs tot el poble de Moià va reconèixer les cares d'aquells tres personatges i llavors doncs la sapiència popular va rebatejar el misteri aquest com el misteri del guiny a la fava, que era el Guinyo i el Favetes. També, així com amb el nom, en aquest mateix misteri, se li dona el nom de les tiracordetes, perquè hi ha les cordes que estan lligades en el braç horitzontal de la creu i serveixen per tibar. Una mica aquesta potser és la història, la llegenda més divertida que podríem adjudicar a algun dels misteris. Després hi ha tot un reguitzell d'anècdotes, d'aquelles que passen, que una vegada, com que els que portaven el misteri des de dintre necessitaven agafar forces, portaven alguna ampolla de vi, n'hi havia algun que havia begut més del compte i algun misteri en la processó anava una mica de tort, però sempre aquestes coses sempre passen.